play-off. El Madrid va eliminar 3-0 al Maccabi de Tel Aviv, per tant ja el tenim plantat a semifinals. I per altra banda, com deia, el CSKA que elimina 3-1 a Caja Laboral, per tant esperant rival. El rival del CSKA sortirà, com deien, del partit entre Olympiacos i Efes, el 5è partit, que es juga divendres, també com he dit, i el que ens toca més a prop, l'eliminatòria entre el Barça Riga i el Panathinaikos, que també es decidirà demà mateix, en aquest partit al Palau, on el Barça espera poder eliminar el Panathinaikos i plantar-se a les semifinals amb el Madrid. Home, serà un partit, no sé com pot sortir. El Barça sembla que ha jugat millor a fora, ha jugat millor a l'Oaca que al Palau. Tot i perdre un dels partits a casa, jo crec que en el global ha estat millor fora que en el propi Palau. Per tant, no sé què passarà. Sí, escolta'm, i ara hi ha aquesta promesa que està siguent emergent, perquè a mi m'està sorprenent molt, Àlex Abrines, no? Abrines, sí, qualitat. En els partits importants s'atreveix a fer esmaixades. Andrés Montes és muñequita linda, sí? I Abrines jo crec que és un d'aquests. Un jugador d'aquests que si afina una mica el tir i es mou en confiança pot ser important. Fot unes esmaixades de nassos, no? No.